de la voluntat de Fundació Mil·lenari i l'Oficina de Promoció Econòmica de Manlleu d'unir esforços. No? Tots dos estaven fent cursos formatius, coses d'aquestes per separat, i no eren competitius perquè cadascú feia els seus nivells. Per tant, es va considerar que era una bona opció doncs, unir en un mateix espai tota l'oferta formativa de Manlleu. No? De fet, també tenim aquí l'aula d'autoaprenentatge, tenim el servei del programa CEFET, de simulació d'empreses, autoaprenentatge d'idiomes, perdó. I després això, l'oferta és per una banda els cursos de l'OPE, que s'han traslladat aquí, cursos d'iniciació a les noves tecnologies, tenim el servei de Puntic Feinateca, i després el Mil·lenari també té aquí un punt walk i coses d'aquesta. Manlleu i la comarca, no et sé dir molt bé si és pitjor que altres comarques o no, però sí que hi ha una taxa bastant alta d'atur, no sé si Manlleu em sembla que hi ha 2.000 aturats, i des de l'Oficina de Promoció Econòmica, des de l'OPE, es potencien moltes activitats per trobar feina. No? Per tant, el servei d'aquí Puntic Feinateca és bastant important, perquè té molts usuaris que venen aquí, no tenen feina, volen aprendre a fer anar l'ordinador, alguns d'una forma això més guiada a través de la Feinateca, perquè els expliquin com fer d'allò, i altres d'una forma més lliure, que venen aquí, es connecten a les pàgines web, des de l'horari de Puntic, o gent que simplement vol aprendre perquè té més lliure, i bueno, la veritat és que es nota bastant l'interès de la gent a passar per aquí i fer formació, formar-se, aprendre, treballar. Està obert a tothom, l'únic que s'ha de donar d'alta. O sigui, nosaltres ve aquí amb un document identificador, el donem d'alta a la nostra base de dades i a partir d'aquí ell entra amb el seu nom d'usuari i contrasenya a l'ordinador. Tenim un software que ens ha preparat una empresa, la BBD Empreses de l'OPE, que el que fa és controlar el temps de les sessions. Per tant, cada usuari quan ve, segons si ve per fer neteca o ve per Puntic, ja té un horari limitat que li controla l'ordinador. El moment que s'acaba aquell horari, se li tanca la sessió i ve el següent. Sempre es pot ampliar o disminuir, el que sigui, sempre podem controlar-ho, però en aquest aspecte tot el que és els usuaris que venen i marxen i això, ho tenim bastant automatitzat. Després, només això, gent a partir de 16 anys i ja està. Principalment el que fem són, nosaltres aquí a Puntic ho hem plantejat com una mica com tallers secundaris d'alguna forma, no? O sigui, hi ha molta formació des d'iniciació a la informàtica, com funciona l'ordinador, ofimàtica, tot això, ofimàtica avançada, disseny i tal. Nosaltres ens hem col·locat en un espai intermig per fer coses més, potser d'oci, més petites, com jo que sé, un taller de gym, un taller d'open office, un taller de correu electrònic, molt específics, tallers petits de 2 hores, on es repassa una mica temes aquests. També una mica és el mateix que fem en el dia a dia aquí, l'únic que d'una forma una mica més orquestrada, amb la pantalla, el projector, i fent més... Però una mica això, o sigui, tractar temes petits durant un espai de temps reduït d'una forma molt concreta. Ara mateix farem un d'àlbums digitals i galeries web, no? Una mica sigui imatge a nivell d'usuari, farem un de gym, Twitter fins i tot, coses així que a vegades la gent sent parlar però que no té massa per mà. Tenim un públic bastant divers. Tenim el que és el Puntic, sobretot molta gent jove, de 16, 18, 20 i algo anys, que venen molt a connectar-se, a xarxes socials, tot això, i a Feinateca potser un públic una mica més gran, no? 30, 45, una cosa així. La franja més gran és això, entre 18 i 45. Tots més o menys semblant, vull dir, un nombre bastant similar. L'únic que és això, a vegades els joves venen molt al seu ritme, venen aquí a connectar-se i tal, i intento buscar coses que els atreguin una mica, no? Perquè a vegades les passen canutes enviant-se un document de text d'un currículum no sé què, i dic, mira, hi ha una eina en línia que la podem fer servir, i a vegades els interessa, a vegades no. Bueno. Quan va començar el novembre, a finals de novembre, que estava buscant feina i em vaig assabentar que va sortir aquest punt, i, bueno, i després he anat venint, però dintre d'un mòdul que estem fent aquí a l'Ajuntament, un mòdul d'ocupació amb el que estic treballant, m'estic formant i treballant, i avui hem vingut a fer aquí un taller d'imatge
I vull dir, per veure quines eines hi han, quins recursos que hi han aquí a les webs. Que... Bueno, ara estem fent un que l'hem començat la setmana aquesta, vam començar, que és de 30 hores, que és per preparar-nos per la formació dels ACTIC, que també ja ens estem preparant nosaltres també pel nostre compte, dintre de la formació que fem, i vull dir, molt bé. No, home, depèn de l'experiència de cadascú. Jo, per mi, el meu nivell era bastant bàsic i vull dir, potser el millor més que altres persones que ja el fan servir normalment l'ordinador, però no, vaig veient una mica de més claritat en tot. Quan més ho fas servir, millor, no? Vull dir, mica en mica, però no, bé, bé. És noves tecnologies de Manlleu. Evidentment nosaltres el canal el que vol fer és un punt de referència en formació i especialment noves tecnologies del punt TIC. Per tant, nosaltres estem allà al mig de tot, ja sigui a nivell de promoció, de fer coses, del que sigui. No? El tema de l'MBytes es va fer una sèrie de tallers per tot el poble. La intenció era obrir la formació a diferents espais, es va fer una a l'aire lliure, una museu de Salt del Ter, un embarcador, coses així molt, molt dinàmiques. I nosaltres des d'aquí vam posar el nostre granet de sorra també fent una sèrie de tallers d'aquests, així de curta durada, adaptant-nos a l'horari del punt TIC, doncs, que fossin bastant d'oci, bastant divertits. Vam fer un de música, un d'entorn Google que era molt ampli, i també vam proposar fer un de taller de webcòmic, que va anar molt bé, es va fer fora, però bueno, diguem que des d'aquí ens va semblar que era interessant, el vam posar en contacte. El Temps per Temps és un programa que, o sigui, nosaltres, el punt TIC, quan va néixer, un dels objectius era fer un tema de voluntariat digital, o sigui, buscar que els usuaris, els veïns de Manlleu, que sí, que s'ajudessin entre ells a resoldre dubtes. Un que en sap molt d'imatge, ajudar l'altre que en sap més de no sé què. A Manlleu ja existia un projecte que era el Temps per Temps, que era més o menys això, l'únic que l'intercanvi no era, com es diu això, no és recíproc, o sigui, jo per exemple puc ajudar una persona a instal·lar un programa a l'ordinador, però a canvi hi estic una hora. Doncs jo en aquella hora la puc gastar en que em pintin una paret, o que em passegin el gos, o que m'ensenyin a fer una truita. Val? O sigui, el comerç és el temps, o sigui, treballes amb el temps. I el que vam fer va ser adaptar-nos precisament nosaltres a una estructura que ja funcionava. Hem absorbit totes les necessitats tecnològiques i des d'aquí doncs, intentem, a través dels usuaris o gent que d'allò, gestionar tota la part tecnològica del temps per temps, per entendre'ns. O sigui, bàsicament es tracta de veure la gent que s'apunta quines necessitats té, i nosaltres a través d'aquí detectar que aquesta persona li interessa el temps per temps, tant per aprendre com perquè, si en sap molt, l'empenyem. Tu vinga, ens ajudaràs. No? I és una mica trobar gent i gestionar aquesta part central del temps per temps tecnològic. Del bàsic van venir 43 persones, que no són masses, i ha aprovat un 83%, o sigui, la taxa d'aprovatge és bastant alta. I del mitjà, 28, ja ha aprovat una mica menys, un 64. És a dir, he mirat altres llocs, potser no són... No, la gent que ve a apuntar-se no és gaire gran, però em sembla que la taxa d'aprovats... Tampoc és una cosa que a mi... Nosaltres no fem la formació, efectes pràctics, no? però està bastant bé. I sobretot hem notat molt ara l'última etapa aquí, que s'acosta a l'oposició, li costa coses d'aquestes. Molta gent comença a conèixer l'àctic perquè donen punts i tal, i venen a treure-se'l i... Bé. A vegades està una mica com perdut, no? Perquè la gent diu, ai, però això m'ho demanaran? I quan l'empresa pública, sigui l'empresa privada, ja en parlarem, no? Però jo penso que sí, perquè jo mateix m'he trobat moltes vegades, inclús un currículum i... que sé, ofimàtica, Word, Excel, no sé què, nivell, tot l'inventes una mica, no? Amb els idiomes, al final també ens ho inventem, mal, mitjà, però, bueno, però hi ha uns patrons, si tu tens un first o tens un, bé, els altres un tens mediat, el que sigui, tu pots acreditar. Amb la informàtica és una mica... més personal, una mica més divertida d'explicar el que fem. Però hi ha una web, que és el canal.cat,
que està molt bé a nivell informatiu, si la gent diu, vull saber què és això del canal, què s'hi fa? Ah, vale, tinc aquests espais, tinc aquests horaris i tal. Però en canvi el blog et dona la llibertat de jugar amb menys 2.0, és a dir, penges un vídeo, penges una presentació de no sé què, fas ressò de que algun altre lloc fan un curs de no sé què, de vegades són coses una mica més divertides, no tan oficial, i dona l'oportunitat d'aquesta. Al final acabem d'explicant el mateix, si comencen els tallers, si comencen els cursos, el tant per cent d'usuaris que tenim, aquestes coses, però sempre et pots permetre que ell posar un vídeo, posar un enllaç a algun lloc, visualment també jugues, un dia et ve més de gust les imatges, és més divertit, simplement és això, i serveix sempre com a complement. Si m'ho content, al començament està una mica perdut, perquè jo vinc de la banca del periodisme, i he anat derivant, estava treballant aquí als mitjans de Manlleu, vaig anar derivant cap a noves tecnologies, va aparèixer el projecte del canal que es construïa i em vaig incorporar amb el canal. I començament era allò que estava una mica perdut, amb els horaris no me'n sortia, però bueno, vas agafant un ritme, venen una sèrie d'usuaris que ja els coneixes, ja saps contractar-los, ells mateixos t'ofereixen coses que volen fer, aprens una mica també gestionar tots els altres serveis que tens aquí. La veritat és que bé, estic molt content, i ara ja et dic, hi ha una etapa de molta feina, molts tallers, molta gent, molta participació. Jo sobretot m'interessa ampliar una mica el públic que ve, perquè dic, tinc molta gent jove, la gent gran ve a fer cursos a l'aula del costat, que és on fa la formació d'informàtica, i m'interessaria agafar aquesta gent i implicar-lo una mica amb aquestes noves tecnologies, que vulguin fer-se un blog, que vulguin fer un Facebook, que vulguin enviar fotos, que es diverteixen amb les noves tecnologies, aquest altre públic que potser aprèn informàtica perquè diu, ai, és que haig de fer un currículum, o és que el meu fill té internet i no m'entero de res. Doncs intentar-los atreure cap a altres coses. I també a través del temps per temps intentem implicar molta gent cap aquí. Sobretot això, ampliar el meu públic cap a un sector més adult.